Bona tarda, bones tardes, gràcies. Se'ns demana un impossible, que és resoldre, jo diria, un dels principis nuclears de la sociologia en 10 minuts. I per què dic que és un dels nuclis nuclears, un dels temes nuclears de la sociologia? Perquè des del meu punt de vista d'allò que estem parlant és d'un dels grans temes clàssics de com estem construint la realitat, de quina és la construcció social de la realitat. I a mi aquí aquest sí que és un tema que em preocupa moltíssim. Començaré, si puc coordinar les idees que se'ns plantegen amb aquest tema. Hem parlat de la postveritat, és a dir, que és cert, és a dir, que és un tema nou, és un tema de moda, però jo us volia llegir, hi ha un autor que m'agrada molt, que és el Ray Mills, i repassant, preparant-me aquesta intervenció, abans de saber aquestes preguntes, aquestes han estat d'ara, Ray Mills, que recordo que va escriure el llibre que tots hem estudiat, hem llegit i hem explicat a classe el 1959, si no vaig errada la versió que tinc, escrivia una cosa com la següent. Diu, al meu pare hi hauria 3 grans ideals polítics inherents a la tradició de les ciències socials i certament molts vinculats a l'esperança que aquestes ciències representen. El primer d'aquests 3 ideals és senzillament el valor de la veritat, i el fet de dir les coses tal com són. Perquè en un món de propagació sistemàtica de la bestiesa i la mentida, tota afirmació d'un fet té una significació moral i política. El científic social, pel sol fet de la seva existència, està compromès en la lluita entre la llum i la tenebra. En un món com el nostre, practicar la ciència social és, en primer lloc, practicar la política de la veritat. Jo crec que aquest fragment escrit, com hem dit, abans que s'acabés l'any 60, l'any que jo vaig néixer, d'alguna manera és tan actual com si l'estés escrivint ara mateix. I, de fet, jo crec que això que estem analitzant avui és per això mateix més preocupant. Què és el que passa amb aquest tema? Fixeu-vos, jo crec que ens hem de preguntar, com deia el doctor Flaquer, exactament què està passant. Però sobretot ens hem de preocupar des del meu punt de vista sobre exactament què és aquesta qüestió. Parlem de postveritat. Per tant, és a dir, veritat vol dir autoritat, confiança, certesa, seguretat. S'està trencant, és a dir, tota aquesta qüestió perquè hi ha una definició molt interessant que a mi m'agrada molt, que és que la postveritat és el moment en què els fets objectius influeixen molt menys que per la construcció de l'opinió pública, i no només de l'opinió pública, sinó també l'opinió personal, que les emocions. Jo crec que aquí hi ha un tema exactament important, que és que passa que han vençut, és a dir, per sobre de la raó, en aquest moment han vençut, és a dir, les emocions des de tots els punts de vista. A part hi ha una qüestió molt interessant, que és que en aquest moment aquesta construcció social de la realitat la fem tots. És a dir, el doctor Flaquer comentava que és com s'està construint, mirem a veure quines estructures. A mi m'interessa molt també analitzar qui crea la construcció, com, de quina manera, en quins mecanismes i sobretot, per a mi molt important, a qui beneficia i quins són els costos. Perquè fixeu-vos que estem parlant de la construcció de la realitat. Aquesta veritat o aquesta mentida el que fa és fer veure com és la realitat i no la fa algú de fora, nosaltres també la fem. Tots en aquest moment, en aquesta societat globalitzada, intercomunicada, som constructors, alhora agents i receptors d'aquesta veritat o d'aquesta postveritat, mentida, emoció, veritat, realitat, que tots construïm alhora de manera absolutament a vegades exagerada, sense reflexió, sense contrastació, etc. Per tant, aquesta per a mi és una de les qüestions interessants. En aquest congrés s'han presentat 4 comunicacions que porten aquest títol, la postveritat. A mi m'ha semblat interessant analitzar en quins camps dels que estàvem treballant s'han presentat. Fixeu-vos, 2 a sociolingüística, una a migracions i una altra a cultura i religió.
analitzant, és a dir, sobretot a partir d'un estudi sobre anàlisi del discurs. Ens hauria de fer pensar també que aquests elements en aquest congrés s'han localitzat en aquests aspectes molt vinculats a la llengua, als llenguatges, perquè jo crec que d'això també estem parlant, perquè aquesta postveritat també no oblidem que ens construeix sobre els llenguatges, sobre les emocions i sobre les imatges. En aquest moment, tots els que fem docència ho sabem, i aquí hi ha estudiants i em diran probablement que no, si ho podem explicar amb una imatge i amb una infografia, doncs millor que explicar-ho d'una altra manera. I això, és a dir, també evidencia un aprimament absolut des del meu punt de vista de la construcció i de la realitat, és a dir, que estem construint, insisteixo, entre tots, i aquesta és la qüestió. Per tant, a mi m'interessa sobretot, jo crec que evidentment la sociologia té una responsabilitat en analitzar aquests mecanismes, en analitzar els perquès i sobretot tenim una responsabilitat a diferents nivells. Una, com deia el doctor Flaquer, a la investigació. Sí, dos, en la docència. Fixeu-vos, hi ha una qüestió, jo crec important, que a mi em preocupa, abans de a qui beneficia, és a dir, aquest estadi. Parlem de poder, és un element que li hem de posar aquí segur. Per tant, jo crec que hem d'interpretar, és a dir, també aquest aspecte com un dels elements que en aquest moment, en aquesta societat, en aquest segle, en aquesta part del segle, integra les estructures del poder. I d'això, és a dir, dels poders diversos, i d'això també n'hem de parlar. Però a mi em preocupa una altra qüestió com a docent i com a sociòloga. Quin és el grau de consciència? Quin és el grau de consciència que tenim més enllà dels murs dels professionals de la sociologia, dels estudiants de sociologia, sobre això que està passant, sobre que tots som aquests creadors d'aquesta postveritat? Perquè la postveritat no és alguna cosa que baixi del cel, la creem entre tots nosaltres, no? Tots són agents, constructors. Per tant, la qüestió és que jo crec que un dels nostres elements fonamentals també és treballar per crear, per ser conscients de què és el que estem fent, d'en quina manera som les eines que tenim i com la podem contrastar. No sé si me queda temps? Fantàstic. Per tant, hi ha una qüestió que jo crec que també ens hem de posar i de manera seriosa. Jo crec que tenim una responsabilitat. La tenim, ja ens ho deien els clàssics. De fet, la sociologia, recordem l'esperança dels reis Mills, era allò que quedava quan la gent no podia entendre el món. Per tant, jo crec que tenim no només una responsabilitat en la docència, en la recerca, sinó també en la implicació. Jo crec fermament que els sociòlegs, més enllà de resseguir, més enllà de fer recerca, més enllà d'analitzar, més enllà de tipificar, de fer qüestionaris, etc., d'explicar d'alguna manera, de descriure els espais, els aspectes, els elements, aquells que estem analitzant, hem de fer propostes i ens hi hem d'implicar. És a dir, som part de la societat i, per tant, si no n'hi ha prou només en què diguem que la sociologia ha de transformar, sinó que també nosaltres ens hem de convertir en agents transformadors. Per tant, jo crec que la sociologia, a diferència del que en algun moment de la teoria clàssica s'ha dit, no només ha de ser aquell element pur en què només identifiqui d'alguna manera, sinó que jo crec que també hi ha un camp important, que és l'elaboració de projectes, la implicació i demostrar a la societat civil que un sociòleg no només és un tertulià, sinó que també pot formar part de les trinxeres quotidianes del dia a dia en els diferents espais que hi ha en qualsevol ciutat, en qualsevol poble, en qualsevol país, etc. Per tant, jo crec que la sociologia, ho hem dit alguna altra vegada, no només és tan necessària com sempre, sinó que més que mai, justament per això, per analitzar aquesta qüestió que, com sempre, és fruit de la societat i ja sabem que la societat som tots i cadascun de nosaltres i la tenim, la que nosaltres construïm. Gràcies.